Hola, soy Borja Mate Luján, soy profesor del Departamento de Educación Comparada y Estudio de Educación y en aquest vídeo os presente la Declaració Universal de Drets Humans vista desde el punto de vista del dret a l'educació. En concret, aquest vídeo s'insereix dins del projecte d'innovació educativa denominat Experiències d'aprenentatge digital en Educació Comparada i Política d'Educació, redisseny d'espai d'aprenentatge. Abans de començar en aquesta Declaració Universal de Drets Humans, cal retrocedir als precedents històrics que es vivien a la meitat del segle XX. En aquest moment trobem revolucions liberals i de la lluita obrera. També començaven a iniciar-se i a consolidar-se les primeres democràcies modernes, però el més rellevant d'aquesta època va ser la Segona Guerra Mundial i els crims contra la humanitat. En aquest sentit, aquests dos crims van fer que la majoria dels països es van unir a la necessitat de legislar aquests nous delictes contra la humanitat i que no existirà cap impunitat contra les persones que havien realitzat aquests crims. Així, en aquest context, es va dissenyar el 10 de desembre de 1948 a París la Declaració Universal de Drets Humans. Tot i que no es tracta d'un tractat que tenia caràcter políticament obligatori, sí que gaudeix d'una acceptació universal. Molts països hi té la declaració o inclouen disposicions en la seva legislació fonamental o les seves constitucions. A més, nombrosos pactes, tratats i convencions han aconseguit, després de 1948, crear que siguin d'obligatori compliment, tinguent com a base aquesta Declaració Universal de Drets Humans d'aquesta data. Respecte a la classificació de drets humans, cal dir que no existeixen tres generacions. Dins la primera generació de drets humans, aquesta està basada en el principi de llibertat, i per una banda trobem els drets civils, dret a la vida, dret a la llibertat, a la seguretat, i d'altra banda els drets polítics, dret d'associació, de reunió, d'expressió. Aquests van sortir al voltant del segle XVIII i segle XIX. La segona generació de drets humans està basada en el principi d'igualtat i van sortir al voltant del segle XIX i segle XX. Així trobem drets econòmics, socials i culturals. I també, com a destacable en aquest vídeo, és que va promulgar per primera vegada el dret a l'educació. Respecte a la tercera generació de drets humans, aquests es basen en la solidaritat i s'han desenvolupat a finals del segle XX i principis del XXI. Així trobem dret a la justícia, a la pau i la solidaritat. Entre d'altres, podem exigir, per exemple, tindre un dret a un medi ambient net, a viure en un medi ambient sostenible i també a dret al desenvolupament. Respecte a la validesa de la legitimitat actual, tot i que aquesta Declaració Universal de Drets Humans ja té molts anys, cal dir que actualment els drets humans continuen sent universals i inalienables, mostren l'ideal de futur de la humanitat i l'existència d'un present més just i, per últim, també marquen l'esperit utòpic d'un món que és millorable i que cal millorar. Una vegada abordat el context de la Declaració Universal de Drets Humans, a continuació ens centrem en el dret a l'educació. En concret, és l'article 26 el que aborda aquest dret a l'educació dins de la Declaració Universal de Drets Humans. Així, en el primer epígraf trobem que tota persona té dret a l'educació. Aquesta educació serà gratuïta i obligatòria, tant a l'instrucció elemental com fonamental. I també que l'ensenyament tècnic i professional tindrà que estar a l'abast de tot el món i l'únic element discriminatori que podrà existir serà els mèrits obtinguts. Respecte al segon epígraf de l'article 26, trobem que l'educació tendirà al predesenvolupament de la personalitat humana i a l'enfortiment del respecte dels drets humans i a les llibertats fonamentals. Així promulgarà la convenció, la tolerància, l'amistat entre totes les nacions i grups ètnics o religiosos i fomentarà les activitats de les Nacions Unides per al manteniment de la pau. I, per últim, el pare i la mare tindran dret preferent d'escollir l'educació que serà donada als seus fills. Després d'aquesta distribució de llegir aquest article 26, trobem quines implicacions té realment el dret a l'educació. Normalment coneixem que quan un va a l'escola o és educat, no, principalment li permet adquirir coneixements i habilitats, però el dret a l'educació va molt més enllà, ja que permet desenvolupar tots aquests drets que estan inclosos en la drets humans. Així, per exemple, primer participar en la vida política, però primer participar en la política perquè hem estat educats en llibertat i perquè tenim les eines i els recursos per mostrar les nostres idees i per intentar canviar aquelles coses que no ens agraden.
De la mateixa manera, també ens permet viure en democràcia, no? Perquè ens ajuda a conèixer els nostres drets i assumir les nostres responsabilitats. I si algun d'aquests drets no ens agraden o cal millorar-los, ens permet donar les eines per tal de fer-ho. En definitiva, l'educació ens permet el desenvolupament social, cultural i econòmic de totes les societats. Per últim, per acabar aquest vídeo, parlarem de les 4 A's de Caterina Tomaszewski. Es tracta de quines característiques són necessàries perquè un territori, una nació o qualsevol població assolisca el dret a l'educació. Així, en primer lloc, cal destacar que aquestes 4 A's provenen de les sigles en anglès i traduïts al valencià serien, en primer lloc, disponibilitat, és a dir, que n'hi hagi places disponibles per a tots els alumnes que estiguen en edat escolar. En el segon lloc, l'accessibilitat, és a dir, que no només hi hagi places disponibles, sinó que també no hi hagi cap tipus de discriminació. En tercer lloc, trobem l'acceptabilitat, que els continguts que s'imparteixen en aquest context siguin acceptats per tots, estiguen dins de drets humans i també que fomenti una educació de qualitat. I per últim, trobem l'adaptabilitat. En aquest sentit, es fa referència a que les societats van canviant i van sorgint nous problemes que n'hi ha que abordar i l'educació no ha d'estar aliena a aquests problemes, sinó que ha de també anar evolucionant per tal de poder resoldre's i millorar-los. Bé, fins així aquest vídeo referent a l'educació dins de la Declaració Universal de Drets Humans. Espero que us hagi sigut d'utilitat i gràcies per la seva atenció. Salutacions!